Bona tarda, són les 7. Benvinguts al torn de tarda que avui comencem des d'Igualada i ja us avisem que avui us llepareu els dits. I és que és el Dia Mundial de l'Alimentació i amb aquesta excusa parlarem de pastissos. Que sí, que també són sants, que són saludables, el que passa és que no ens podem passar, no podem menjar-ne en excés. De les meravelles d'aquests pastissos ens en parlarà l'Òscar de Quins Moments, que és pastisser i propietari d'aquesta pastisseria on som ara. Bona tarda, Guillem Rico. No sé si tu també ets de dolç. Bona tarda, sóc dolç, però no sóc gaire de xocolata, mira què et dic, eh? Això que deu ser estrany per moltes persones. En tot cas, de seguida tornem mans quietes fins que no tornem a la connexió, eh, Mireia? Fins ara. Avui és el Dia Mundial de l'Alimentació, ens ho deia la Mireia ara, el dia 16 d'octubre. És important cuidar l'alimentació per la nostra salut, com també ho és cuidar de la nostra salut mental. Avui també parlarem d'aquesta qüestió, farem en aquest cas el Berguedà amb un coach, amb Pere Casas, i seran dues de les propostes aquestes relacionades amb la salut al programa d'avui, però en tindrem d'altres que no estan tan relacionades amb la salut com les que us avancem tot seguit al sumari. Avui al torn de tarda us descobrim la ceramista manresana Montserrat Riu, que aquests dies té al Casino de Manresa una exposició per repassar els seus 30 anys de trajectòria artística en ceràmica. De seguida, al torn de tarda, us l'ensenyem. No sé si recordeu els mítics llibres de On és Wally, doncs que sapigueu que hi ha una versió catalana il·lustrada i realitzada a Calldetenes, a l'estudi Xevi Dom. Avui estarem en directe per veure com treballen al torn de tarda. Bé, doncs ja sabem de què anirà el programa d'avui. La Mireia ens ho deia fa una estona. De fet, segurament molts haureu estat contents i contentes d'haver-ho sentit, perquè menjar pastissos pot ser sa, Mireia, no? Bona tarda, de nou. Bona tarda de nou, doncs sí, pot ser sa, i si no, que ens expliqui l'Òscar, que és pastisser des de fa 27 anys que tens aquesta botiga, però des de fa més anys que ho ets. Bona tarda, Òscar. Bona tarda. I de fet fas uns pastissos que són cada cop més sants, oi? Ho intentem, almenys, intentem adaptar-nos al que cada dia la gent ens demana. Perquè cada cop hi poseu menys sucre. Sí, si les receptes ens ho permeten, perquè a vegades és un ingredient necessari per poder finalitzar el producte. Ens dona unes propietats i tenim un límit i fins allà intentem jugar. Ara, des que tu vas començar amb 13 anys, que eres molt, molt jove, fins ara s'ha anat veient com el mercat i la societat demana potser que cada cop s'hi posi menys sucre als pastissos. Sí, sí, o sigui, nosaltres ja som els primers que intentem jugar amb això, anar afluixant perquè creiem que trobem uns sabors més acurats o més purs i menys disfressats, i a partir d'aquí, doncs, bueno, l'habilitat de cadascú i la demanda que tinguin els seus clients. Sí que hi ha regions del territori que hi ha gent que encara es demanda molt, molt dolç, no? Però sobretot a Catalunya és quan anem amb el punt aquest que és menys dolç. I quins tenim aquí? Quins pastissos t'agrada fer a tu? Bueno, de fer ens agrada fer-los tots, perquè sabem que això és ple pel paladar i a la gent els agrada. I que hi ha més clàssics quan et trobes amb gent que hi ha gent molt gran a les cases, llavors hem de tirar amb la gamma més clàssica, que són la nata, la trufa, la llema, que per en general són més dolços. I clar, la gent gran té encara aquesta mentalitat de la pastisseria de ser dolça, perquè en la seva època el sucre anava molt reaccionat. No? I la gent més jove què et demana? La gent més jove, doncs, ens demana coses més fresques, més refrescants, amb fruites, moltes coses de xocolata, moltes combinacions de gustos molt, molt contradients, no? Vull dir, dolç amb alguna cosa de salat, àcid amb alguna cosa de dolç, i una mica jugar als equilibris, no? Perquè un pastís pot no ser feixuc, sinó poder ser lleuger, no? Suau i al mateix temps saborós. Correcte, sí, un pastís, i cada vegada estem jugant més amb aquest producte que sigui molt lleuger, però que el paladar tingui, que deixi molt de gust. Per això, doncs, anem reduint sucres, es van descobrint noves tècniques de poder produir i respectant molt més els productes, intentant buscar productes de més proximitat, i anar elaborant. El que passa és que, bueno, estem en una societat que ens agrada tindre de tot en tot moment, i això a vegades no ens ajuda massa a fer productes del moment. Perquè si vols fruita de temporada, per exemple, doncs això, no podràs tenir la que vulguis tot l'any, no? Una altra cosa, perquè també us adapteu com a pastisseria a les exigències de salut, diguem-ne, les persones que tenen intolerància, celíaques, etc. Teniu pastissos també per a aquestes persones?
Sí, dintre de la nostra gamma tenim ja un parell de productes, parell de tres de productes, per poder cobrir aquestes necessitats dintre de les nostres instal·lacions, que són limitades. No som un obrador que puguem fabricar un producte sense gluten 100%, sinó que tenim unes contaminacions ambientals i això doncs, no podem garantir el 100%, però sí que intentem aproximar-se al màxim i quan ve algun client i t'ho pregunta, doncs intentem també assessorar-lo una mica, perquè a vegades hi ha una mica de desconeixença, no? De què pot ser i de què no pot ser. D'aquests d'aquí, quin seria, en aquest cas, el que no porta farina? Aquí en tenim un, que seria aquest rodó, que és de llimona, i no porta farina de blat. Per tant, una persona que sigui intolerant al gluten el podria menjar, depenent del seu grau de celiaquia, però és el que més se li podia aproximar. En tenim d'altres, el que passa que ara mateix no n'hi ha cap més d'aquí. I el més demanat de tots aquests, quin seria? El rei de la casa seria aquest, que és de xocolata blanca i llimona, amb un cruixent, i aquest altre d'aquí, que seria un Sacher més modern, que és una versió més actualitzada del Sacher, que porta gers, porta una mousse de xocolata, o sigui, hem combinat moltes coses. I avui per avui són els més demandats. I també hi veiem els braços de gitano tota la vida, eh? Els clàssics de sempre. I tenim el braç de gitano que, bueno, és el que dèiem, la gent gran no els hi vagis amb moltes coses rares. Volen un tortell o un braç de gitano, que és el que tota la vida, el diumenge, la gent, quan feia un àpat més important, doncs volien tindre a la taula, no? I doncs els hem de continuar fent, vull dir, no hem de deixar de perdre'ls, perquè són bons i a vegades també hem de recuperar coses d'abans per poder disfrutar com es disfrutava abans. Moltes gràcies, Òscar. Se'ns fa la boca aigua. Moltes gràcies a vosaltres. Ja ho heu vist, eh? Quina colla de pastissos que realment també poden ser sants, cada cop amb menys sucre, com ens deia l'Òscar, i a més adaptats a tots els gustos i a tots els paladars. Doncs segurament en trobarem algun que ens agradarà a cadascú. Mireia, tu et deixem que puguis tastar-los i deies que et feia la boca aigua, per tant, hi podràs posar remei ara mateix. Gràcies i fins demà, que vagi bé. Nosaltres continuem a l'espai del reportatge. Avui coneixerem la ceramista manresana Montserrat Riu. En Quim la va anar a visitar al seu taller. Som al taller de la Montserrat Riu, envoltats d'engalbes, de pinzells i tot d'estis per fer ceràmica, perquè la nostra convidada d'avui és ceramista. Montserrat, bona tarda. Bona tarda. Vostè és ceramista fa més de 30 anys. Sí, més de 30 i tot, eh? Vull dir, deu fer gairebé 40 anys que faig ceràmica, sí. D'on ve aquesta afició per fer ceràmica? Bueno, ve de sempre, perquè a mi sempre ja a l'escola ja m'havia agradat més la part de dibuix i les coses aquestes, i les coses manuals m'agraden molt. I bueno, i quan vaig ser així gran, que ja estava casada i tot, i així, tenia les nenes petites, i allò que dius, ai, ara m'agradaria fer alguna cosa i tal, i que de mans, eh? Que fos una cosa que pots fer servir les mans. I llavors vaig anar a un taller de ceràmica, que hi havia una senyora que es deia Angelina Prat, i vaig començar allà. I, bueno, ja vaig començar, i a partir d'aquí ja no ho vaig deixar. Com es transforma la ceràmica de ser una afició per tu a ser ja una feina? Bueno, no ho sé, mica en mica sense donar-te en compte, perquè jo tampoc no hi podia estar moltes hores, perquè també em cuidava de casa meva i de les nenes, tot això, però vull dir, mica en mica, cada vegada ho vas fent més i així, i acaba que ja no ho pots deixar i que ho vas fent sempre. Què t'aporta treballar amb les mans, treballar la ceràmica? Bueno, aporta moltes coses, tranquil·litat, aporta que et relaxes, eh? Vull dir, és com treballes i sembla que facis meditació, per mi, eh? És una manera de deixar la ment en blanc, segurament. Sí, sí, exacte. La teva carrera s'ha basat en fer peces artístiques, també peces més utilitaristes, com pot ser vaixella, no?, plats. Sí, sí, sí. Què és el que més t'agrada fer? És que m'agrada tot, vull dir, disfruto fent-ho tot i vull dir, a mi m'agrada fer també peces grans i, però clar, també no et pots dedicar sempre a fer peces grans perquè també és un lío, perquè llavors, on també si no tens ben bé el lloc de posar-les i tot això, vull dir, també va malament. Com ens hem d'imaginar la vaixella de casa de la Montserrat Riu? És plena de peces fetes per ella mateixa? Sí, la vaixella sí, és meva, sí. La vaixella faig servir sempre els plats que faig, i tasses i coses d'aquestes, ja ho faig servir si vols, i plates, i bueno, es pot fer molta cosa utilitària,
o també es poden fer coses que no són utilitàries i que són ben bé per gaudir-les i prou. Ara som a la zona del forn, que és on acaben les peces abans de ser entregades als clients. Montserrat, com és un dia a dia d'una persona que fa ceràmica? Bueno, pot ser molt diferent, perquè és una feina que, com que es fa molt solitària, llavors tu pots combinar de la manera que et vagi més bé, no? I llavors jo normalment al matí sempre vinc una estona, i a la tarda potser la faig una miqueta més llarga, i anar fent. Començaran les peces s'han de secar, i llavors, un cop assecades, es pot fer la primera cuita. Llavors, quan ja tens la primera cuita feta, doncs bé, s'ha de rentar tot ben net, i llavors ja està a punt per esmaltar. Llavors ja es pot posar l'esmalt i es pot fer la segona cuita, que llavors ja és d'alta, no? La primera és a 980 graus, i la segona és a 1280, I llavors anar enfornant i engegar el forn. El forn que el tens aquí al darrere, Montserrat, des de que tu fas la peça amb les teves mans fins que no està acabada, passen dies, inclús. Sí, poden passar dies, però un cop estan esmaltades ja les pots coure quan vulguis. Perquè quan t'has d'esperar més és, quan les fas, que s'assequin. Assecar-se sí que va a poc a poc. Però un cop has fet la primera cuita, ja pots esmaltar, pots enfornar i pots fer la cuita, si vols. Totes les peces que fas passen per un forn, Montserrat? Sí, esclar, perquè si no cous la peça no està acabada. Hem descobert el taller de la Montserrat Riu. D'aquí un moment anirem a veure una exposició que feia al Casino de Manresa, però abans el que farem és passar per Berga, pel Berguedà, en aquest cas, perquè la taula de salut mental d'aquesta comarca prepara diferents activitats aquest mes amb motiu del mes de la salut mental, i avui ens centrarem en la importància d'autocuidar-se. Per això l'Èric està amb un coach. Èric, bona tarda. Molt bona tarda, en Guillem. Doncs així és, dins d'aquest mes, doncs, la taula organitza diferents activitats a tota la comarca precisament doncs, per això, per donar visibilitat a aquesta malaltia, a aquests trastorns, i poder explicar en molts casos en primera persona doncs, com diferents testimonis han aconseguit sortir d'aquest forat negre que potser a vegades doncs, és el més complicat. Ens acompanya en Pere Casas, un berguedà. Ell és coach, imparteix formacions amb diferents adolescents i, de fet, la setmana passada va ser una de les persones encarregades d'oferir una d'aquestes activitats. Pere, bona tarda. Bona tarda, què tal? La teva activitat tenia a veure amb autocuidar-se per tenir doncs, precisament això, una bona salut mental. Quins consells o quins ítems vas donar amb les persones que eren aquí? Com ho podem fer per autocuidar-nos nosaltres mateixos? El primer va ser que vaig parlar de la meva pròpia experiència amb el tema d'ansietat i sobretot de molt estrès, vale? que durant els anys he patit, i això m'ha portat a fer moltes coses. I una mica la xerrada anava d'això, no? De la pròpia experiència, aportar recursos perquè la gent pugui fer coses. És important posar-hi consciència. Vale? Quan tu poses consciència i te'n dones compte que et passa alguna cosa que no estàs bé, es tracta de buscar coses, perquè si sempre fas el mateix, el resultat acaba sent sempre igual. I si estàs malament, estàs malament. És important doncs, que si tu et va bé fer ioga, et va bé fer exercici, anar a caminar, anar al gimnàs, fer pilates... Escoltar música, prendre un bon cafè amb un amic, a vegades qualsevol tipus d'activitat ens pot anar bé, no? Per tenir una bona salut mental. I això ens ajuda a estar bé. El que hem de buscar és el benestar. Per lograr això hem de parar un moment i prendre consciència de com estem, no? Què ens passa i fer alguna cosa. Una cosa que està molt bé, per exemple, és escriure, perquè escriure també buidem emocions, no? És una manera de treure... de buidar la motxilla, no? Perquè portem coses de molt pes a la feina, a les famílies... amb les parelles, i una bona forma a vegades és escriure, no? No tens que compartir-ho amb ningú, però és una forma de vida. Són petits recursos. Quin has de fer servir? El que a tu et vagi bé. El que està bé és que provis més d'un, i al final, escolta, a mi em va bé anar a caminar, doncs vés a caminar. A mi em va bé fer-me un massatge, doncs un cop a la setmana vés a fer un massatge, no? És cuidar-te, és mimar-te. Al final no deixa de ser estimar-se, no? Valorar-se, respectar-se un mateix. Acceptar-se, perquè això també forma part, una part molt important de la salut mental, i perdonar-se, perquè moltes vegades ens sentim culpables de coses que no són ni nostres. No?
I per arribar aquí hem de ser conscients del que ens estava passant i que és molt fàcil que ens arribi, perquè les xifres a dia d'avui ens diuen que una de cada quatre persones patirà en algun moment de la seva vida algun trastorn d'aquestes característiques. Sí, sí. Bueno, fins i tot aquesta dada, ja et dic que és com una mica de fa temps i pot ser que en aquests moments fins i tot sigui una de cada tres persones, no? Vol dir que en el teu propi entorn algun amic o algun familiar o l'està patint o la patirà. O nosaltres mateixos, no? Vol dir que és important quina mirada posem, no? Les persones amb un problema, amb un trastorn de salut mental. Es tracta de tenir una mirada empàtica, una mirada d'acompanyar, perquè una persona amb un problema de salut mental necessita un bon acompanyament, no? Necessita un bon recolzament, algú que, si més no, que l'escolti, una escolta activa, no? Una escolta sincera, sense voler-li solucionar els problemes, sinó acompanyant. Jo penso que és una de les coses més importants. Sentir-te acompanyat és una de les coses, i algú que et motivi, no? Va, vinga, sempre faràs passos enrere i sempre aniràs fent endavant. El que sí que és veritat és que si fas coses mai tornes a estar al mateix punt de sortida, no? I això penso que també, encara que a vegades vivim una societat que busquem resultats immediats, el cert és que són processos lents, no? I hem de tenir paciència. La paciència és una altra de les coses, un ingredient que és molt necessari. I no marcar-te uns temps de recuperació, sinó que, bueno... Sí, hi haurà una persona que igual en un mes o dos, igual, escolta, se'n surt, però una altra persona igual necessita dos, tres anys, o necessita mig any, o què sé. No hi ha cap procés que estigui ni bé ni malament, no? Cadascú ha de fer el seu. I la resta hem de mirar d'acompanyar-los, hem de mirar d'entendre'ls, no etiquetar, no, que no hi haguin prejudicis, que no posem etiquetes, no? Aquestes coses també t'ajuden. Ens quedem amb aquestes paraules del Pere: cuidar-nos, estimar-nos, escoltar-nos i mimar-nos per estar bé, primer de tot, nosaltres mateixos. Pere, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Doncs vinga, des de Berga acabem aquesta connexió d'avui del Torn de Tarda dedicada a parlar de la salut mental. Doncs gràcies, Eric. Una qüestió molt important, com dèieu aquí al llarg d'aquesta entrevista. Nosaltres continuem el programa, també us ho explicàvem fa un moment. Hem conegut el taller de la Montserrat Riu, de Manresa, i el que farem ara és visitar una exposició que ella mateixa fa al casino i que es pot veure encara fins aquest diumenge. Moltes de les peces que surten d'aquest forn que hem vist fa una estona a Montserrat es veuen en aquesta exposició aquí al Casino de Manresa, que porta per nom 1280 graus. Per què? Els 1280 graus és per la temperatura que es couen les peces d'alta temperatura. Què hi podem trobar en aquesta exposició aquí al Casino? Bé, és una mica un reflex d'èpoques diferents i hi ha peces que fins i tot me les han deixades, que ja no són meves, i llavors les he pogut reunir aquí. Quin és el fil conductor d'aquesta exposició? N'hi ha algun? Bueno, ben bé, fil conductor, hi ha diversos, que són les sèries, perquè jo moltes vegades treballo fent sèries, i llavors hi ha, per exemple, aquestes peces d'aquí i les que anirem mirant ara una mica, que són unes peces que jo en dic hàbitats, i són com cases, són com habitatges, són peces que estan foradades, que tenen forats, que tenen portes... I aquesta sèrie és la més llarga i que no he deixat mai de fer-la. Què vols plasmar amb aquesta sèrie dels hàbitats que dius tu? Bueno, l'espai vital de les persones i les cases i els habitatges, que són molt importants, eh? D'on treus la inspiració? En què t'inspires a l'hora de crear els teus dissenys? Bueno, moltes coses amb la naturalesa, on puc inspirar, perquè a mi m'agrada molt barrejar ferros amb les peces i tot això. Aquesta peça que estem veient en imatges a Montserrat té una història especial i lligat a Castellfollit del Boix. Sí. A Castellfollit del Boix hi havia una alzina que es va morir i llavors, sobre el tronc d'aquesta alzina, jo vaig fer aquestes peces i vaig fer servir el tronc com a suport de les peces, no? I va estar muntada molts anys i així. Ara ja la van desmuntar perquè la fusta es feia molt malbé i ja es van treure les peces, no? I al venir aquí vaig aprofitar per... me les van deixar i les vaig portar a l'exposició.
Això va ser una iniciativa teva, que vas veure aquell arbre que s'estava fent malbé? Sí, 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 sí. Quina és la rebuda del públic? Perquè potser no estem molt acostumats a visitar escultures, a visitar ceràmica. És una creació molt abstracta. La gent li agrada veure aquestes creacions? Jo crec que sí. Bueno, l'exposició aquesta, doncs, bueno, jo n'he fet moltes d'altres, però vull dir que aquesta veig que a la gent els hi ha agradat. I, bueno, sí, els hi xoca una mica perquè la ceràmica la tenen una mica lligada amb la cosa més utilitària, eh? I potser fer el salt aquest de dir, no, passem a la cosa més escultòrica. Però molt bé, perquè els hi agrada. Jo veig que els hi agrada, m'han felicitat molt. Bé, doncs, qui vulgui veure aquesta exposició de veritat, diguem, físicament, encara ho pot fer fins diumenge al Casino de Manresa, i avui arribem al final del programa ja. On acabarem? Doncs ens anirem, en aquest cas, cap a Osona, a Call d'Atenes, perquè l'estudi de dibuix i il·lustració de Xevi Dom, els responsables han creat un nou llibre de l'Estela, un personatge molt estimat i protagonista d'aquests llibres que tenen també una història al darrere, són similars, podríem dir, a un Wally, no?, de trobar en Wally. Núria, bona tarda. Bona tarda, Guillem. Sí, com estaves dient tu, és la versió catalana de On està Wally. Llavors, per aquí darrere, ara mateix estem a l'estudi d'en Xevi, que és qui ha il·lustrat els últims dos volums juntament amb la Montse. I aquí tenim, per exemple, els volums. I el d'aquest any, precisament, es tracta de la història dels castellers. I bé, anem a interrompre una mica el Xevi. Bona tarda, Xevi. Hola, què tal? D'on sorgeix la idea de fer una versió catalana d'On està Wally amb l'Estela? Bé, la idea va sorgir arrel dels fets de l'1 d'octubre del 2017, totes les escenes del procés, i és una creació de Toni Galmés, que és un dibuixant mallorquí que va tenir la idea de fer aquest projecte, un gran fresc d'això de l'1 d'octubre i el procés, però en versió On és Wally, o sigui, busca i troba. Aquí tinc els llibres, que aquest que heu enfocat és d'ell, és el primer que va sortir, de Toni Galmés, i és on surten totes les escenes del procés, i va ser l'original, vale? L'origen. Com a negre, l'editorial, doncs, ho va acceptar amb molt de gust, van fer aquesta edició i és la que és el més de la col·lecció, encara s'està venent bastant. El d'aquest any és el quart volum, que es va sortir just ara, fa un mes, el 16 de setembre. Què es troba a l'Estela, o què hi viu a dins del llibre, l'Estela? En aquest volum, el tema principal són els castells. El títol ja ho indica, una història de castells, i de fet és una història que està impulsada i coordinada per la coordinadora de colles castelleres de Catalunya, a veure si ho dic bé, les 4 Cs, i la càtedra del fet casteller de la Universitat Rovira i Virgili. Ells es van posar en contacte amb l'editorial i va sortir la idea de fer el volum de l'Estela dedicat al món dels castells. Llavors entenc que l'objectiu és trobar l'Estela entre els dibuixos, però no només s'ha de trobar l'Estela, també s'han de trobar altres elements, no? Sí, sí, sí. Això és un llibre de busca i troba on sí, s'ha de trobar l'Estela, però a més molts personatges i objectes de sèries d'animació, pel·lícules, còmics, mítics, que segurament són referents tant pels pares com pels nens petits. Llavors, d'on ve el nom d'Estela? Per què Estela? Estela ve d'Estelada. És una versió d'On és Wally, però molt a la catalana, tant que l'Estelada, doncs, ha donat fruit a l'Estela. Estela. Llavors, també, abans m'ho comentaves, la vestimenta també té a veure amb la cultura popular catalana. No sé si ens ho pots explicar així una mica. La vestimenta de l'Estela... Exacte. Sí, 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 són els colors de l'Estelada, el blau, el groc i el vermell. De fet, si us hi fixeu bé, bueno, es pot veure el blau del cabell, el groc de la samarreta i també el vermell dels pantalons. Com és el procés de creació d'aquest personatge, bueno, o d'il·lustració? Bé, comença amb una estructura, un guió, una esqueleta, que ens entreguen des de l'editorial. En aquest cas, estava treballada per la coordinadora de colles castelleres, i són els enunciats dels diferents temes, que són 12, més una breu descripció de què hi hauria de sortir. Vale? En aquest cas, va de castells, però poden ser castells de Catalunya, llocs.
En aquest cas era la història del fet casteller, des del que es van crear fins al futur. Tenim una làmina sempre dedicada al futur. I res, a partir d'aquests anunciats, nosaltres, amb la Montse, i juntament amb Coma Negra també, que fem una mica de brainstorming i surten les idees per fer l'estructura del dibuix. Un cop tenim l'estructura, la passem, quan està validada, doncs jo començo a entintar i vaig passant trossos entintats als diferents col·laboradors que es posen amb el color, perquè teníem poc temps per fer-ho i una sola persona no pot fer-ho tot. Ha estat un treball molt d'equip. Llavors jo he fet la tinta, com dic, però en digital, la línia, i el color l'ha fet la Montse, juntament amb 4 o 5, ara no recordo, col·laboradors més, que són estudiants en pràctiques que teníem de l'Escola Illa de Sabadell, que ho han fet superbé i surten acreditats. I aquest quart volum, com està anant? Les ventes, la gent, està interessada? Sí, està anant molt bé, més que l'anterior, sobretot perquè el fet casteller és molt important a Catalunya, les colles són molt nombroses i a part que la gent també està molt interessada en els castells i els nens petits també s'involucren molt i molt bé, sí. Doncs moltes gràcies, Xevi. Nosaltres us deixem amb el Xevi, que seguirà treballant. I bé, Guillem, també espero que vagis a buscar-ne un i et repto a trobar l'Estela. Doncs va, et deixo que tu també, mentrestant, busquis l'Estela en un d'aquests llibres que tens aquí a prop i nosaltres també farem el mateix ben aviat. Gràcies, Núria, que vagi molt bé. Nosaltres arribem al final del programa d'avui, com us dèiem, hem conegut totes les històries que havíem de conèixer, arribem gairebé al punt horari de 7:45. Demà tornarem, com sempre, puntuals, a les 7. Què tindrem? Doncs, per exemple, parlarem amb l'Associació de Malalts i Afectats de Càncer Gingo del Berguedà, que han iniciat una campanya per reivindicar en contra de la mesura que han patit els últims anys amb motiu del Dia Mundial del càncer de mama. També serem a la Fira Embarrats, a Sant Joan de Vilatorrada, o descobrirem també el dia a dia del Banc de Queviures d'Igualada. Seran algunes de les propostes que tindrem demà, aquí al torn de tarda, d'aquestes que passen a aquesta hora, a cada tarda, a la Catalunya Central. Nosaltres ho deixem aquí, tornem demà a les 7, que vagi bé.